Girona ja enamora. Des que Lluc Salelles és l'alcalde de la PUC, la ciutat ja no és la mateixa, tot fa tuf. Els carrers plens de brossa, la gent perd la paciència. Bona tarda. Avui, des del ple ordinari a l'Ajuntament de Girona, vull expressar el meu descontent, i no només el meu, el de milers de gironins i gironines, que patim sortir al carrer i veure una Girona degradada, bruta, insegura. I vulguem o no vulguem, només s'ha de fer un vol per veure el que hi ha. Fora de discursos polítics, és inevitable veure. No demanem una carta als Reis com molts pensen, demanem una Girona que torni a enamorar com ho feia abans. Bona tarda. I les rates surten al vespre com si fossin d'emergència. Els contenidors vessant, els barris sense control. La Girona de postal ara ha perdut el sol. La deixadesa es nota, la ciutat fa mal d'ulls i els veïns diuen prou entre queixes i renecs.